Benvinguts a Parlem de Ciència, benvinguts a un nou vídeo del canal. Alguna vegada us heu preguntat com ho fan els arqueòlegs per determinar que un os té 30.000 anys d'antiguitat i una mòmia en té 3.500? Doncs avui, en aquest vídeo, us explicarem com ho fan, en què consisteix la tècnica de datació per carboni 14. Som-hi amb el vídeo! El primer que hem de saber és què és el carboni. El carboni és un element químic que es troba en tota la natura. En el cas dels humans, el carboni l'obtenim majoritàriament a partir de la respiració o l'ingesta d'aliment. De fet, el carboni és el segon element químic més abundant a dintre el nostre cos, només per darrere l'oxigen. El 99% del carboni que tenim nosaltres a dintre el nostre organisme és el que es diu carboni 12. El carboni 12 es diu així perquè té 6 protons i 6 neutrons. Obro parèntesis, cal recordar que els àtoms tenen partícules subatòmiques. Segur que us sonen els protons, partícules amb càrrega elèctrica positiva, els electrons, partícules amb càrrega elèctrica negativa, i els neutrons, que són partícules elèctriques que no tenen càrrega. Així doncs, el carboni 12 és aquell carboni que té 6 protons i 6 neutrons. Però l'1% del carboni restant que es troba a la natura i en el nostre cos és carboni 13 i carboni 14, el que es diuen isòtops del carboni. El cas del carboni 13 té 6 protons i 7 neutrons al voltant del seu àtom. Tant el carboni 12 com el carboni 13 són elements que es diuen estables. Això vol dir que a mesura que va passant el temps no es degraden i sempre són constants. Per l'altre costat tenim el carboni 14, que té 6 protons i 8 neutrons, molt bé, i que és radioactiu. Això vol dir que a mesura que va passant el temps, aquest isòtop del carboni es va degradant. En els humans, o en els éssers vius, quan estem vius, com que respirem i ens alimentem, l'intercanvi del carboni 14 sempre el manté a nivell constant. Però, quan ens morim, com que deixem de respirar i menjar, el que fa el carboni 14 és que es va degradant. D'aquesta manera, el carboni 14 té una vida mitja de 5.730 anys. Això vol dir que al cap de 5.730 anys, la meitat del carboni que hi havia en un organisme s'ha degradat. Seguint la mateixa regla, al cap de 5.730 anys més, hi haurà la meitat del carboni, una quarta part. I seguint, al cap de 17.190 anys, només hi haurà una vuitena part i podem anar seguint. D'aquesta manera, sabent la diferència entre el carboni 12 i el carboni 14 que hi ha en un organisme, es pot fer una datació bastant aproximada de l'antiguitat que té una mòmia o un os. Com haureu pogut veure en el gràfic, però aquesta tècnica té una limitació, que és que a partir dels 50.000 anys més o menys, aquesta degradació del carboni 14 passa a ser constant o lineal, fet que fa que entre un cicle i un altre els canvis del carboni 14 passin a ser pràcticament ínfims i no es pugui datar amb precisió. Per datar a partir d'aquestes dates o més, els arqueòlegs utilitzen altres tècniques com l'urani i els seus isòtops que tenen una degradació d'una vida mitja més llarga, o poden saber, en funció de la capa geològica que han trobat les seves restes, datar més o menys aproximadament les restes que han trobat. Bé, doncs, si us ha agradat aquest vídeo, moltes gràcies per haver arribat fins aquí. Li podeu donar a subscriure-vos aquí baix, podeu donar-li like, podeu deixar comentaris, em podeu seguir a les xarxes socials, que tots els cops de mà que em doneu són més que ben rebuts. Moltes gràcies, ens veiem al següent vídeo i adeu! Sábado por la mañana, caliente sol de verano y cielo sin nubes, ni una nube. Corriendo calle abajo, saludando a mi princesa.